El acto inaugural del CEIP Sant Francesc de Borja ha contado con la presencia del presidente de la Generalitat, Alberto Fabra, y la consellera de Educación, Cultura y Esports, María José Catalá, que ha acompañado al alcalde de Gandía, Arturo Torró, y miembros de la corporación municipal en un día de satisfacción para la comunidad educativa del CEIP Sant Francesc de Borja, que tras años de reivindicación disfrutan de la mejora y ampliación de las instalaciones. Tanto el presidente de la Generalitat como la directora del colegio, Ángeles Pérez, han agradecido al alcalde de Gandía su interés y esfuerzo por hacer realidad esta necesaria remodelación de uno de los centros más emblemáticos de la ciudad. Des que érem oposició i que hem estat així peleant, i bueno, per tant és per a mi un somni, i tanta gent que ha treballat en este col·legi, veïns, professors, directors, que tots hem estat per aquest col·legi remodelar, avui és una realitat. Jo també estar molt agraïda primer per estar tots així conforme esteu, sobretot agrair la visita del president de la Generalitat, de la consellera d'Educació i també a tots els restos dels membres que esteu així. Jo volia agrair també, i principalment al senyor alcalde, sobretot perquè ell sempre, de sempre, ha tingut de veritat molt d'interès per aquest centre.